You are at the Antarctica Check Base because this is the real center of the world. What happens here affects the climate of the entire planet. You have been chosen from thousands of young people to be part of the good news for the climate project of the International Organization for Nature. As you well know, humanity has already begun to take the steps towards climate change reverse. Yet still there is a threat against this transition. There are some lobbies that do not want to fight climate change. They even deny it. They spread lies and misinformation and create a hostile environment to stop climate change. Està perjudicant a tots perquè estem fent que no es prenguin les mesures adequades per frenar el canvi climàtic. I qui ho fa això? Doncs per interès, no? Doncs sobretot les indústries relacionades amb el petroli, amb les siderúrgiques, i veieu, aquí heu vist algunes formes d'aquesta desinformació. Una és això, no? El negacionisme. Negar que el canvi climàtic existeix. That's why you're here. Your mission is to train yourself to combat the lies about climate change. If you can pass the tests, you will leave here as a real eco-fake catcher. Hi ha uns determinats gasos que estan en excés. Aquests gasos provoquen que el planeta s'escalfi. Què és el que hem fet avui aquí? És un dels efectes que té un excés d'un dels gasos que provoquen aquest escalfament, que és el diòxid de carboni. El que hem fet ha sigut una simulació. Nosaltres no podem posar diòxid de carboni allà dintre de l'aigua perquè el diòxid de carboni és un gas. I el que hem fet ha estat agafar un altre àcid. Hem agafat àcid acètic, que és vinagre. Si el diòxid de carboni acidifica els oceans, aquestes petxines es desfan, es fan molt bé. Doncs hi ha una manera de comprovar quanta matèria orgànica hi ha en un sòl, que és agafar aigua oxigenada i fer una reacció química. És veure com un component de la matèria orgànica reacciona amb aigua oxigenada i produeix oxigen. Llavors es considera que el terra, quanta més matèria orgànica tingui, vol dir que més s'ha produït aquesta absorció d'excés de diòxid de carboni. I després també hi ha discursos o narratives retardistes que el que volen és que no es prenguin amb urgència les mesures adequades. I què feu vosaltres? Si intenteu contrastar aquesta informació o no? Perquè, per exemple, una de les coses que hem de fer és avaluar la font, saber si una font és fiable o no és fiable, perquè no ens hem de creure tot perquè ens arriba a través d'internet o d'altres mitjans. The fight to save the planet is not only about reducing pollution, but also by fighting misinformation. We trust you.